El que estrenem avui és la Fundació Òpera Catalunya, que això vol dir que hi ha un patronat, que és els Amics de l'Òpera, l'Orquestra Simfònica, el Banc Sabadell i el Fluidre. I aleshores amb aquest patronat hem fet la fundació per tenir un projecte més important per la ciutat. El paper del sacristà, que apareix només al primer acte, ja en si el primer acte ja és molt més lleuger que la resta de l'òpera, encara no es presenta tot el drama, no? I és un paper que, vulguis que no, el que fa és una mica vehicular tota la història que succeeix en el primer acte, i efectivament és un paper més còmic, un paper que normalment el públic li agafa més carinyo perquè, bé, és graciós. Els assajos d'escena sempre els fèiem amb mascareta, quan vam entrar a teatre ja els vam començar a fer sense mascareta, però és veritat que sempre hem treballat amb grups estancs, és a dir, l'orquestra per una banda, el cor per una banda, els solistes per una altra banda, i això sí, fent controls d'antígens, periòdics. En principi, bé, hi ha uns protocols que els seguim i això demostra que podem treballar de manera segura i amb moltes ganes. Si us agraden pel·lícules d'això, no? Netflix, Game of Cards o coses d'aquestes, veieu Tosca perquè és una cosa molt espectacular i evidentment amb una gran banda sonora, però vull dir, la història és molt, molt interessant. Sí.